La història d'una cooperativa sempre guarda una estreta relació amb el lloc i el moment de la seva creació. I si a això li afegim el fet de ser una cooperativa de dones i per a dones, tot cobra una altra dimensió. Colimsi es va constituir en 1968 al Port de Sagunt, un municipi creat al voltant de la indústria siderúrgica dels Alts Forns de Biscaia, al que l'empresa de Bilbao li va imprimir el seu particular caràcter. I és el context en el que es va gestar aquest projecte col·lectiu fonamentat en el feminisme i la lluita obrera. Un projecte que perseguia dos objectius fonamentals: la dignificació del treball de la neteja i l'emancipació de la dona en la conformista societat espanyola d'aquells darrers anys del franquisme. No era habitual que las mujeres trabajaran fuera de casa y, por lo tanto, constituir o montar una empresa solo de mujeres era muchísimo más complicado. Però l'origen de Colimsi té un nom propi. En les oficines d'Alts Forns de Biscaia treballava Carmen Viu, una dona vinculada al moviment catòlic obrer, militant clandestina d'UGT, feminista i amb un gran compromís social. En el mateix despatx treballava també una altra persona molt vinculada a l'àmbit cooperatiu i que va participar en la constitució de diverses cooperatives valencianes a finals dels 60 i principis dels 70, Emilio José Guillén. Carmen i Emilio foren els impulsors de Limpiezas Colimsi. El seu desig, proporcionar un treball digne a les dones del Port de Sagunt, particularment a les que tenien una vinculació familiar amb els treballadors d'Alts Forns. Empezó con Carmen Viu. Ella trabajaba en Altos Hornos de Vizcaya, era compañera de Emilio José Guillén. Surgió un despido en el ambulatorio aquí en Puerto de Sagunto de una limpiadora. Ella pensó que era injusto, empezó a llevar a cabo la idea de montar la cooperativa. Se fundó también para que la mujer tuviera su propia autonomía en su trabajo y dignificar el trabajo que hacían. Siempre estuvimos agradecidas a ella, porque gracias a ella se formó la empresa. Los valores y los principios que inculcó Carmen Viu yo creo que siguen latentes. Le empujaba la idea de ayudar, de que las mujeres no tuvieran que necesitar a nadie, que fueran independientes. No foren temps fàcils per a aquestes dones que aspiraven a ser independents. Era un món d'homes, en el que pares i marits havien de donar permís a les dones per a treballar. L'experiència de Consuelo Sáez, una de les sòcies fundadores de Colimsi, és un clar exemple. Se presentó un día la Guardia Civil en casa de Consuelo buscando a su marido y entonces le preguntan a su marido si les da permiso para que su mujer pueda constituir una empresa. Y claro, contestó que sí, que ya llevaba mucho tiempo preparándolo y que él era consciente y que no tenía ningún problema. Tots els obstacles es foren superant i la cooperativa es va constituir malgrat les dificultats burocràtiques i administratives derivades de l'absència de legislació aplicable a un projecte d'aquesta singularitat. Fins i tot s'hagueren de crear caixes de resistència perquè les persones sòcies de cooperatives de treball no tenien accés a la seguretat social. Així va néixer Limpiezas Colimsi, amb un primer i únic client, Alts Forns de Biscaia. L'empresa basca fou fonamental en els primers anys de la cooperativa i en el seu recolzament va resultar determinant per a consolidar un projecte que no tot el món mirava amb bons ulls. No estaba muy bien visto, ¿no? Porque entonces todavía estaba eso de que la mujer tenía que estar en casa con los hijos. Uy, ¿te vas a limpiar? Era un poco así como una bajeza. En una època en la que al Port de Sagunt es vivia un ambient reivindicatiu, la lluita pels seus drets va estar en l'ADN de les fundadores de Colimsi. La cooperativa va proporcionar a aquestes dones un espai no sols de treball, sinó de dignitat, de seguretat, de companyerisme i de solidaritat entre elles. He tenido para comer. He valorado más lo que es una cooperativa porque no me ha faltado el trabajo. Eren diversos els motius que portaven a afegir-se a aquest projecte. Per exemple, Alts Forns de Biscaia va posar una condició. La cooperativa havia d'associar-se a les vídues de treballadors de l'empresa basca que volgueren incorporar-se al món laboral després de la defunció dels seus marits. Però no a soles foren vídues. Colimsi va acollir també a dones solteres i casades. Per a totes elles, la cooperativa va ser com un refugi que les va donar una autonomia i estabilitat difícils de trobar en aquells anys. Yo estaba trabajando en una empresa que había en Canet y entonces me dijo de que necesitaban personas para Colimsi. Y entré así.
Entonces ahí veía que era un trabajo más estable. Foren temps de molt d'esforç, però també foren temps d'il·lusió per dignificar el treball de les netejadores i consolidar l'important paper de ser la primera cooperativa de dones de la Comunitat Valenciana. Ha dignificado bastante la cooperativa el trabajo de la limpieza, porque donde iba a Colinsea era muy distinto a la limpieza que hacían otras personas. Era fácil, pero muy sucio. Había mucho mineral, había mucho polvo, y era duro de limpiar. Y ha sido una lucha constante para sacar la cooperativa para adelante. Ha prevalecido siempre el diálogo y el pacto, y si hemos tenido que estar años sin subir precios, la gente siempre ha respondido fenomenal, porque es verdad que, aunque parezca mentira, és una gran família. Al llarg de 50 anys de trajectòria, Colinsea ha demostrat la seva capacitat per adaptar-se a grans canvis socials, laborals i econòmics. Ha anat creixent, modernitzant-se i afegint a la seva oferta de serveis de neteja les d'ajuda a domicili i pintura industrial. Tots ells prestats amb un gran nivell de professionalitat i amb la màxima certificació de qualitat. Avui aquesta cooperativa dona treball a un centenar de persones i la seva activitat segueix augmentant al ritme de les necessitats dels seus clients, que són grans empreses industrials i de serveis, administracions públiques, comunitats de propietaris i domicilis particulars. Queremos ser un referente de limpieza en la comarca. Yo creo que eso sí que lo hemos conseguido. Cuando dicen Colinsea, es una referencia. O sea, tú a una trabajadora le dices, ¿te quieres venir a trabajar a Colinsea? Se va a venir. Queremos seguir siendo un referente de calidad. Y en estos momentos creo que lo somos. La història de Colinsea és una història de superació, de fraternitat, de compromís, de solidaritat i de llibertat. Una història de progrés unida als valors del cooperativisme de treball associat i que ha estat possible gràcies a la fortalesa moral de les dones que han sigut, són i seran les seues protagonistes. Somos 50 años no solo de trabajo, sino de sentimiento. Pues Colinsea es sinónimo de sacrificio, de lucha social y de la liberación de la mujer.